Bueno, hem tingut una presa de contacte i hem parlat una mica de tot. Fonamentalment, jo li he fet saber que en els propers dies doncs, tindrem una reunió conjunta que li hem demanat amb Comissions Obreres per tal de poder doncs, començar a situar aquells elements que per nosaltres doncs, són bàsics. No? Hi ha gent a Catalunya que està patint gana, que està patint unes condicions de treball absolutament inacceptables, tenim problemes als serveis de salut, tenim problemes a les escoles, no acabem de tirar endavant un projecte industrial com cal i el que volem és que això formi part de les prioritats del govern. D'una altra banda, doncs, hem fet un repàs a la situació general. La preocupació de l'UGT en aquests moments és sobretot doncs, que el govern de la Generalitat pugui ingestir un programa de treball que doni solució als gravíssims problemes que té en aquests moments una part molt important, jo diria que la majoria dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Efectivament, pensen treballar amb aquesta direcció, que és el que pensen fer amb la llei de pressupostos doncs, que enviaran al Parlament de Catalunya amb els propers temps i que estarà molt content de poder doncs, parlar d'aquests temes amb nosaltres. No? És evident que no hem entrat en matèria a fons perquè ni pertoca en una reunió només de l'UGT i del govern, nosaltres aquest tema el volem fer de manera conjunta entre tots dos sindicats, però jo sí que he volgut esmentar-li algunes coses que fa massa temps que estan pendents i que hem de trobar solució, des del desenvolupament de la protecció social amb la llei de la renda garantida, passant per la formació professional, especialment la formació dual, o entrant en temes com la situació de la funció pública, que hem mig arrelat amb aquest acord d'última hora al Parlament de Catalunya, però que no es pot quedar aquí. La negociació col·lectiva de la funció pública s'ha de restablir. No pot ser que només aquest tema s'abordi per la via de l'acord polític i de la votació al Parlament de Catalunya. S'està privant els empleats públics d'un dret fonamental com és el dret a la negociació col·lectiva. Només per citar algunes de les qüestions que hem estat parlant. Jo crec que el pressupost ha de tenir marges, perquè el pressupost ha de reflectir les necessitats de la societat i en aquest sentit el govern ha de ser conscient de que el pressupost ha de tenir marges, però jo crec que encara és aviat. No? Marges també els tindrà en funció de les polítiques fiscals, de l'eficàcia que tinguem per perseguir el frau fiscal. Vull dir que el marge no només és el que tenim, sinó el que podem tenir o fins i tot amb la capacitat que tinguem per generar llocs de treball a la indústria o la capacitat que tindrem sense anar més lluny, un tema que jo li he plantejat, que ja l'he plantejat a la consellera Bassa, que és la necessitat de que la policia, els Mossos d'Esquadra, puguin fer tasques de control pel que fa referència al treball que s'està fent sense contracte en aquests moments al nostre país o als abusos que s'estan produint en relació a la contratació a temps parcial. Crec que el govern no ha de seure i pensar que no hi ha més instruments que els que coneixem tradicionals. La policia és i forma part del funcionariat públic, és una autoritat i pot aixecar actes i enviar a la inspecció de treball per intervenir. Si no són capaços d'entrar en aquests temes, a mi fa l'efecte de que no, efectivament, doncs, no milloraran la recaptació perquè no recaptem aquests diners que s'estan anant, no tindrem diners per poder implantar la renda garantida, no podrem abordar els temes de la formació professional i a mi el que realment m'interessa és sobretot que el govern sigui conscient de que aquest país no pot esperar més. La gent té necessitats que s'han d'atendre.